Premià de Dalt commemora el Dia Internacional contra la Violència de Gènere amb un seguit d'actes i activitats que culminen amb l'acte central del 25 de novembre. Va tenir lloc a la Societat Cultural Sant Jaume, on Elisenda Sala va llegir el manifest contra la violència de gènere, acompanyada per Magda Julià, la regidora d'Igualtat, i Montse Morera, que representava les dones de Dalt que enguany celebren el seu 10è aniversari. Es va fer una encesa simbòlica d'espelmes, 54 espelmes per les 54 dones que han perdut la vida a causa de la violència de gènere. Tot seguit, el públic va poder gaudir de l'actuació de la coral del barri. També es va fer una lectura de poema, tots ells al voltant de la dona i la violència de gènere, com no podia ser d'una altra manera. L'acte central del 25 de novembre s'acabava amb l'obra de teatre Neus, una representació de la vida de Neus Català, dirigit per Núria de Calella i amb la música de Marc Egea. Premià de Dalt ha commemorat aquest dia, malauradament tan necessari, a través de diverses activitats. Començava el dia 19 amb una xerrada al casal de gent gran. El diumenge 22 va tenir lloc la segona caminada popular contra la violència de gènere, que va ser tot un èxit i va acabar amb una enlairada de globus a la petanca. També es va fer un taller de manualitats al punt d'informació juvenil La Fletxa, al torrent de Santana. Totes les activitats programades han comptat amb la participació de diverses entitats del poble, com les Dones de Dalt o la Societat Cultural Sant Jaume. A més de la Biblioteca Jaume Perich i Escala, la Coral del Barri, l'Institut Valerià Pujol i el Punt d'Informació Juvenil La Fletxa, tot sota la coordinació de la Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament de Premià de Dalt.